família, què tal? Com estem? Benvinguts de nou aquí al raconet Robert. Benvinguts a tots i moltes gràcies per veure aquest vídeo. Avui és un dia especial perquè avui fem el primer unboxing del canal. I al ser el primer, doncs, he cregut que ho podíem fer a lo bèstia i obrir una cosa molt gran. Què és això, Xavi? Doncs, com us he anat dient aquests dies, aquí no tinc res. És un set que, veieu, no hi ha res, no tinc cap estanteria, no tinc cap cosa, no hi ha res penjat, cap quadre, res. Tinc una escala i una caixa d'eines i res més. Així que, per estrenar aquest set, que també vull que formi part del canal i formi part d'aquesta comunitat, doncs vaig comprar fa un parell de setmanes una vitrina d'aquestes de vidre amb llums leds per començar a ficar totes les figures que tinc per tota la casa, que les tinc totes desperdigades i aprofitarem la vitrina també per ficar una mica d'ordre i ficar-ho tot ben col·locat i que llueixi una miqueta millor. D'acord? Així que res, és això, aquestes caixes, és la vitrina. He trobat graciós de veure com la construeixo. No pretenc ser un canal de bricolatge, ja us ho dic que no serà això, ho passaré ràpid, perquè potser m'estic 3 hores i no vull que això sigui de 3 hores de vídeo de jo muntant un moble. Però us ho passaré ràpid perquè crec que és una mica graciós de veure com a poc es va construint. Sobretot el primer moble d'aquest set. Així que res, ens fiquem en marxa i esperem que veureu al final del vídeo per veure com queda i així mirem a veure com va quedant això. D'acord? Així que res, ens veiem d'aquí res, un ratet.
aquí la vitrina montada. Aquí, mira qué chulada. Quina xulada, aquí cantó també. Tovalló de tot. Mireu. Sí, és el monillo. No, bueno, és que ho tinc així pel centre perquè no... Des d'allà on tenia no es podia veure. A veure, és aquí. És aquí, és que es veu bé. Super vitrina montada, la primera vitrina de tot el set. Quedarà això xulíssim el set, Atenció, atenció. Atenció, que mireu. A veure... Oh, sí que va dir aquí. Oh, mare meva. Espectacular. Bueno, el tema. Ja tenim vitrina muntada, ens ha gustat el seu, ja heu vist més o menys com l'hem fet. Falta emplenar-la de coses, ja. Això ja està en marxa, ja tenim la vitrina principal aquí al set per poder anar muntant cosetes, vale? Això m'agrada que voleu que muntem. I res, anem veient per aquí pel recorregut. Hola família, què tal? Què us pensàveu que aquí acabava el vídeo? No, ja us he comentat al principi del vídeo, això no és un vídeo sobre bricolatge, sobre com muntar una vitrina i ja està. No. Ara que ja tenim la vitrina muntada i el lloc i que sembla que va tot bé, ara ens falta ficar-hi alguna cosa, alguna figura o alguna coseta, no?, per inaugurar aquesta gran vitrina que hem de muntar ara mateix. Així que anem a per feina i anem a veure quin personatge o quina figura inaugurarà o tindrà l'honor d'inaugurar la vitrina del set. Així que anem a per feina. I aquí tenim el protagonista d'avui, d'aquest unboxing, el primer unboxing del canal, recordem. Així que aquí presentem a Trafalgar Waterlow, conegut per Trafalgar Law, el cirurgià de l'amor. Per qui seguiu One Piece, per mi és una sèrie que m'ha marcat. Bueno, jo a la meva infància he tingut dos grans sèries d'animació, una és Bola de Drac i l'altra és One Piece. De Bola de Drac tinc més figures, però de One Piece, de moment, de One Piece en tinc més poqueta i aquesta és l'última compra que em vaig fer, que vaig anar fa poc a una fira, a un festival, i la vaig veure i la vaig comprar. I encara no l'he oberta, així que avui és el primer dia d'obrir-la amb tots vosaltres i veure a veure com és aquesta figura. I aquí que us vinc a presentar, doncs, els que sou fans de One Piece, doncs ja sabeu qui és el cirurgià de l'amor, el metge de One Piece, de la tripulació del Corazón, de Heart, vale? I aquí el tenim. A veure, aquesta en principi és la caixa, una molt bona caixa, la veritat, s'ha de dir. El rei de l'artista, de Trafalgar Law. Bueno, una bona caixa, la veritat. Escolta, així. Una caixa. Ho tenim tot aquí. Aquí també l'inici, aquí que s'hagi bé. Així, aquí. The King of Artists, de Trafalgar Law. I res, ja hem vist la caixa, una bona caixa. Així que ara ja anem a veure què té a dins aquesta caixa. A veure, així, obrim la caixa. I què trobem aquí? Això que trobem aquí, doncs el trobem una mica així desmembrat una miqueta, però bueno, ara el muntarem, anirem traient a poc les peces. Ben protegit, no hi ha res més, aquí dins de la caixa no hi ha res més, com veieu, deixem la caixa aquí de moment. Anem a veure, aquí trobem l'espasa. Una bona espasa, tot s'ha de dir, no s'enfunda, però bé, els detallets, com veieu, podeu veure aquí els detalls de l'espasa, bueno, una bona relíquia, la veritat. Veieu molt millor. Una bona... Bueno, està... Bueno, molt bé, la veritat. Un acabat, es veu tot molt bé. És plàstic, però bueno, un plàstic resistent. No us podeu escoltar, és plàstic resistent, però bueno.
Un moment, tenim l'espasa, la tenim aquí, a veure, seguim obrint. I crec que per aquí m'ha de sortir, em sembla que per aquí, mireu, aquí, anem tinguent aquí unes figures, aquí tenim una, Lluís en peu, mira, hem trobat el cap, mira, hem fet el que fa ell, l'hem desmembrat, mira, mireu-lo, està aquí, mira. El tenim aquí, està, mira, desmembrat que està, però bueno, es veu molt bé, la cara així, enfadat, mireu el detall, d'aquest cap, si potser el veureu millor, així, pobret. Vale? Ho aniré ficant aquí perquè crec que es veu molt millor tot. Deixem aquí, què més tenim per aquí? I em sembla que ja ens apareix. Tenim el cos, atenció, ja són figures que m'agraden perquè no són d'aquestes que es poden moure, són d'aquestes que són fixes i són les meves figures preferides, la veritat. Perquè si les volgués articulades, hi hauria molta gent que vindria a casa i jugaria amb elles. I jo, de moment, algunes figures sí, però altres són figures que són de la col·lecció. Aquí tenim, per ficar el cap. Mireu. Bueno, molt bé, aquí amb la forma de fer el seu poder, li fiquem el cap aquí en directe, clac, i ja el tenim, aquí el tenim. Si ho enfoqui millor, aquí, perfecte, tenim aquí ja mig cos del Trafalgar Law. Vale? Anem a seguir mirant, deixem aquí de moment, enfoqui aquí, però clar, ens falten les cames. I aquí, senyors, tenim les cames, senyors i senyores. Les cames, bé, una qualitat, es veu tot el detall aquí, mireu, de les butxaques, molt bé, mireu aquí la llum, que es veu millor, la butxaca, mireu les sabates, aquí, el detall de tot, les taques i tot el pantaló, molt bé. Déu-n'hi-do la figureta, serà alta, mira, ara que la vagi a muntar, mireu, sembla que l'estem muntant bé, jo crec que sí, no? Crec que el tenim. A veure, això deu anar així, a veure, espera, fico un moment la caixa, potser de més lluny, faig una mica la càmera. Bueno, doncs sí, aquí el tenim, mireu, ja ens falta, doncs mireu l'abric, Déu-n'hi-do l'abric, però deixo un moment aquí, Trafalgar aquí, us ensenyo l'abric, que Déu-n'hi-do l'abric, això és plàstic bo, Mireu els detalls aquí d'això, es veu tot, mireu, tot, molt bé, mireu, així es vegi millor l'abric, que porta Trafalgar Law, aquí el teniu, mireu, molt bé. I així que li ficarem, a veure com li queda, sembla que li hem de treure el cap o no, a veure, ara no sé si li podem treure el cap o no li podem treure el cap, això va aquí dalt, aquí el tenim, aquí està, no? Jo crec que va així, no? Un moment, ara, així, crec que això va així, ho ficarem aquí a la funda, que em sembla que això va així. Així, aquí el tenim. A veure que aixeco una miqueta la càmera, que es vegi molt millor això. Aquí el tenim. Traiem la caixa.
I li fiquem el que li queda, que és així, li tapa la cara, així. Epa. Així pot ser? No, crec que va així això. Crec que això va... aquí. Així. Doncs nois, aquí tenim... Epa, sense que també l'espasa. Aquí tenim la figura de Trafalgar Law. Recent treta i recent... Bueno, és una molt bona figura per estrenar aquesta vitrina i per fer el primer unboxing del canal, Jo crec que ho hem aconseguit. Això quedarà molt bé aquí a l'estanteria i a la vitrina. I res, i la primera de moltes, esperem. Així que ja sabeu, aquest és el resultat. Doncs l'acosto una miqueta més, a veure que el veieu més així amb la llum. Mira, total. Es veu molt i molt i molt bé. Vale? Així que res, ara només queda ficar-lo a la vitrina. Ara, faig la volta, acabo de fer la volta. Es veu molt bé, molt bé. Vale? I amb la seva, que aquí no es veu, amb la seva, perquè s'aguanti. Que se'ns aguanti i queda això espectacular. I ara res, doncs ja falta ficar-lo a la vitrina i a veure com queda. Ja, seguiu-me. Tenim aquí la figura. Aixequem una mica la càmera que se'ns vegi ficar la figureta. I res, família, mireu. Tan fàcil com això. I mireu que bé que queda aquí el nostre Trafalgar Law. Ja el tenim. Fiquem aquí. I de moment, per ser la primera, ja la tenim. A veure, us acosto això una mica, així ho veureu millor. I mireu, família, mireu. I ja res, família, ara sí, ja ens despedim aquí, ens veiem més endavant, als altres segons vídeos. Ja sabeu, si s'ha agradat aquest contingut, però així de fons, que es vegi molt millor. Així. Espera, un moment. Això ho farem. Semblarem professionals i tot, mireu. Ho acabarem així. Aquí, perfecte. I res, família, ja sabeu, si us ha agradat aquest contingut, si us ha agradat que el féssim més, si voleu que en fem més, deixeu els comentaris, subscriveu-vos, si us ha agradat, seguiu-me, feu un bon like, que m'ajudarà molt, ja sabeu que això ho faig amb tot l'amor i tot el carinyo del món. I res, ens veiem aquí, ja sabeu que aquest és i serà sempre el vostre raconet Robert. Ens veiem, família, adeu!